Miquel, Jaume, en aquest programa ens agrada molt conèixer aquests llocs que són autèntics. I per això a l'Eduard Virgili, aquest matí, li han obert la porta de Ca l'Ample. Què us sembla? Hi entrem junts? Sí, perfecte. Som-hi? I tant. En plena plaça Bisbe Font de Rupit destaca en un racó la botiga Ca l'Ample. Des de 1850, tota una història, una llegenda del municipi. I entrem, i a l'altra banda del taulell hi trobem a l'Estrella d'Orca, que és la seva propietària. Estrella, Ca l'Ample, una botiga amb moltíssima història relacionada amb un sastre. Sí, al principi era una botiga, però era un sastre que feia trajos. I després es va quedar el mot de Ca l'Ample perquè es veu que era un sastre que ho feia tot ample. I així es va quedar el mot. I des de llavors fins ara segueix dient-se Ca l'Ample. Però ara ja no hi trobem un sastre. No, ara ja és una botiga que hi tenim una mica de tot. Tant hi venem records, com venem coses d'espardenyes, calcetes, una mica de tot. Així en broma, la gent de Barcelona així en diuen el Corte Inglés. O el cepo, antigament en deien el cepo, vull dir. Hi trobem una mica de tot, claus, filferro, vull dir, és que no t'ho pots arribar a imaginar. El que va marcar un abans i un després precisament va ser la Guerra Civil. Sí, la Guerra Civil, el sastre va haver de plegar o el van agafar i va quedar una senyora sola, va començar a vendre teles, de teles va passar a queviures, es va vendre el temps de les restriccions, es veia el reaccionament i tot, i així es va començar a vendre doncs, cafè, una mica de tot, i tal com és ara. Després, als anys 60, va començar a venir turisme, i el turisme va portar doncs, que es comencessin a vendre cosetes de regal i coses, i bueno, fins ara com estem. Un dels atractius d'aquest establiment és que es manté com el primer dia. Les rajoles, el taulell, podríem dir que segurament val la pena entrar-hi a comprar, però també veure tota la distribució. Has de portar una mica d'ordre. Allà on tens la caixa, on tens els banyadors, l'has de deixar allà, perquè, clar, amb tantes coses, si ho canvies gaire de puesto, et tornaries boig buscant-ho. I, clar, segueixes un ordre. I després el que és bonic és tenir-la així antiga, ja que el poble també és tan rústic i tan antic, vull dir que el que ficar una botiga nova de trinca, no. Hi ha una cosa, una dita que diuen, si una cosa funciona, no la toquis. I és ben veritat, vull dir, de moment funciona i de moment no es toca. Hi entren els veïns i veïnes de Rupit, però també hi entren els turistes. Sí, sort n'hi ha que venen turistes, perquè a Rupit són molt pocs, encara no arribem uns... Bueno, em sembla que al poble un centenar. Llavors en tenim turistes i ara tenim tota classe de turistes. Abans només hi havia turisme de Barcelona, però ara també comencen a venir anglesos, alemanys, russos, que també venen a passar el dia, els hi munten autocars des del Far i això, i venen a passar el dia, i també els diem que les bruixes porten sort, que tenim caganers, que el ganer és un símbol de Catalunya, que això només es veu a Catalunya, tenim el Putin, tenim tota classe de polítics, que això a ells els encanta. Què és el que s'endú el turista quan entra a Ca l'Ample? Bueno, jo els hi faig molta propaganda també de la ratafia i la crema, i els hi deixo provar, i això els agrada molt. I després un imant o el caganer, que et deia. El caganer és un emblema que els hi encanta. Ahir mateix van venir uns russos i es van emportar un metge caganer, perquè es veu que aquell home era metge i li vaig dir que li portaria bona sort i mira, va bé. Ca l'Ample, des de 1850 i fins quan? Fins que pugui. De moment, jo encara tinc molts anys per jubilar-me. Em falten molts anys. I és una feina que m'encanta. O sigui, m'agrada molt estar amb la gent, parlar, i pensa que no sé rus, però intento acostar-m'hi i dir-los oxinkusna i passiva i el que sigui per entendre-m'hi tant com puc. Vull dir que a mi m'encanta. Vull dir, de moment, que duri molts anys. El relleu generacional està assegurat? No ho sé. Tinc un fill que és periodista, l'altre és educador social, no ho sé. Però tinc una neta que de moment puja, que poder sí, poder a la llarga em diu que ella quan ve aquí ja diu, iaia, jo t'ajudo. Doncs mira, poder no se sap mai. Estrella d'Orca, per molts anys, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Hem de passar per Ca l'Ample si venim a Rupit. Miquel i Jaume. Sí, home. Sí. A Ca l'Ample hi trobareu més del que us imagineu. Mira, ja ens ha fet la dita. Vaig fer una auca de Rupit. També? Amb tots els establiments i tot el que podeu trobar, sí. I aquesta frase que m'acaba de dir vostè, sortia amb aquesta auca? Sí. Torni-me-la a dir. A Ca l'Ample hi trobareu més del que us imagineu.